Al costat de la capitana Terrassa i Garró, objectiu complet, ha guanyat 3-1, un partit per això que us ha costat moltíssim fins a la recta final. Sí, exacte, un partit supertrebat, de fet, ens ha costat molt arrencar i de fet allà ja vam tenir problemes també, que no ens entrava, i són partits que se t'enganxa el ritme, que no sé què, que has d'imposar tu el ritme, i també era un partit difícil a nivell de la pressió, de que volíem solucionar-ho ja, que si no l'última jornada se'ns complicava, llavors tot això se't gira en contra, també som un equip molt jove, i si no, costa començar. Una temporada en línies generals, amb aquesta salvació de la permanència, amb aquesta penúltima jornada, amb el Campionat de Catalunya, es tanca de forma positiva en línies generals. En línies generals sí, tot i que és evident que vam començar molt bé guanyant el Campionat de Catalunya, però jo penso que la valoració general de la Lliga és molt positiva, perquè l'objectiu també era fer créixer aquest equip, que totes agaféssim experiència, jo penso que aquest objectiu s'ha complert, hem agafat minuts totes, hem agafat experiència unes les altres i ens hem anat coneixent, i això penso que és el millor i el més positiu que podem treure. Ja per últim, tanqueu la temporada la setmana que ve al Alcalà, però segurament ja amb la vista posada a la Copa de la Reina d'aquí unes setmanes al Camp del Polo, una Copa de la Reina que l'any passat va fer un molt bon paper i intentar repetir-ho aquest any. Sí, tenim moltes ganes de Copa, ara encara ens queda el partit contra l'Alcalà, ara ens hem posat davant del Tabo i l'Alcalà i la veritat és que primer el primer objectiu és intentar quedar el més amunt possible a la Lliga i després ja buscarem la Copa, que la Copa és una competició amb moltes ganes i intentar fer un paper com el de l'any passat o el millor, sobretot centrant-nos primer en el primer partit de la Copa i després ja es veurà. Però sí, molt contentes.